A la nit, Flashback sona diferent. Backstage, amb Josep Moragues. No sé si us sona aquesta cançó. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis amb mi. És una cançó que enamora per la veu, per la música. Molta gent es sent identificat amb aquesta història, encara que no saben ben bé què vol dir. Su, bona nit. Bona nit. Què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Què sents quan escoltes aquesta cançó? Moltes coses. Què sents? Ternura, jo crec, record. És maca. És una de les cançons que més ha sonat a Flashback durant els últims mesos. Cançó de l'estiu de TV3. A tu t'agradava molt, molt, molt aquesta cançó? O sigui, esperaves l'èxit que ha tingut? De fet, no. I és una cançó que té com 3 anys de vida. O sigui, fa temps que la vaig escriure, però no l'havia tret. I no m'esperava que agradés tant, però estic molt feliç que hagi agradat tant, evidentment. Quan la vas composar, aquesta cançó? Jo crec que el 2018-19. No, abans. Bueno, no sé, fa temps. És que el temps ha passat de manera tan relativa que... Sí, sí, crec que era així. I aleshores m'has dit que la vas escriure un dia de ressaca. La vaig escriure un dia que acabava d'arribar a casa un matí després d'una nit de l'Apolo bastant llarga. Com totes les nits d'Apolo, si no és llarga no és una nit d'Apolo. Total, i la vaig escriure del tirón, de fet, aquesta cançó. Directament, eh? Sí, amb sí. Tot. Amb tot. Part, per a pa, amb tot. Bueno, i una part al final, com la part com que diríem C, no? Que hi ha com un final, ja l'escrivia una mica diferent, que vaig escriure més tard, però la cançó així, que coneixem tots, pues sí, sí, del tirón. I malgrat que sona com sona, perquè sona tendre, sona adorable, és una cançó de desamor, realment. Clar, és una cançó de... Tant de bo que passis alguna cosa, però no està passant. Llavors, jo crec que s'ha de deixar clar que no és una cançó d'amor. És una cançó de ojalà passara, però no passa. Exacte. És amor. Tot passa al teu cap, aquí. Clar, tot passa dins teu. Una paranoia. Ara el que farem, perquè què va passar? Que la Su va fer un tuit, que la Mercè Mondello i jo vam veure, on explicaves que havies compartit aquesta lletra, l'havies comentat i debatut en un moment molt especial i amb persones sobretot especials per tu. Sí, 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 sí. Ho explico. Va. Vaig anar, de casualitat, o sigui, zero pactat. Jo ara estic amb una persona i vaig anar amb ell a dinar amb el noi al qui li escric aquesta cançó, tant de bo. A qui li dediques la cançó? A qui li dedico la cançó. I amb la persona que estàs? O sigui, amb la persona amb la que estic, que és una persona, sí? I a part, amb dues persones diferents, dues clar. Persones diferents. Perquè amb la persona que dediques la cançó, diguéssim, l'amor mai va bé. Som amics, amor d'amics, amor. Amor d'amics. Amor d'amics infinit. Doncs el que farem és analitzar la cançó, diguéssim que estrofa a estrofa. O sigui, vale. Paraula, bueno, paraula per paraula no, perquè estem aquí fins a les 12 i mitja de la nit i no és qüestió, però m'agradaria que tu anessis llegint la cançó i tu m'haguessis dient què vol dir. Vale. Tot teu. Ok, hi ha parts que són evidents, jo crec. Que home, que m'esperis a Escorial, no sé si té alguna cosa diferent. Escorial? Sí. Bueno, és un carrer de Barcelona de Gràcia, molt llarg. Bastant lleig, també t'he de dir que... És lleig. És lleig. Sí, però jo li guardo un record bonic, veus? Va, això és bonic, els records, al final són els que canvien els llocs. Però jo soc de Rubí, em sembla, com a poble, bastant lleig, però tinc un record bonic. Què més? Això és l'important. Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar. Això jo crec que és bastant evident. La birra freda... Que calenta no està gaire bona. Però vull dir, hòstia, és un matí. Podries portar un cafè calent. Perquè un matí, t'ho has imaginat tu que era un matí? Home, tant de bo que em recullis aquest matí. És una altra frase. Ah, és una altra cosa, això. Ja? Vale, vale, seguim. T'ho has inventat tu. Tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per mi. Bueno, aquelles ganes de que la persona que t'agrada pues, vulgui dedicar-te a temps, no? És un concepte molt maco. Prometa sí. Que tens tot el dia per algú. Clar, què vols fer avui? Fem el que tu vulguis. Això és increïble que t'ho diguin, és preciós. Què més? Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Bueno, jo és que sóc molt positiva tot el rato. Sí, perquè això vol dir que tu ets una persona que consideres que veus la vida de manera dolça, poc podrida, per entendre'ns. Sóc molt intenseta. Llavors, intenta ja que veig, estigui ja. Bé tot el rato. Sí. Joder. I vol dir que l'altra persona no és com tu. No crec que sigui tan intenset com jo. No. No, no. Llavors, a veure, tampoc és que sigui una persona depressiva. Ni de no, perquè la pintes aquí, veu la vida podrida, no, tal, no sé què. És molt maco, és molt maco. No, però sí que potser no és tan positiu com jo. Llavors, tant de bo que tu fossis com jo, tant de bo que jo fos més com tu i conegués la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Jo crec que aquí s'evidencia que hi ha una diferència d'edat, no? Potser que tant de bo jo hagués après tantes coses com has après tu a la vida, que m'he après perquè igual sóc més jove o perquè m'ha tocat viure menys coses, no sé. Llavors, papara-papara vol dir que... papara-papara-papara-papa. Papara-papara. Però vol dir alguna cosa, això. Què és que vol dir, això?
que no sabies què ficar la cançó i vas dir, calla, que ficaré un pap-parà perquè tinc ressaca i vull arribar a la tornada. Doncs això havien de ser uns pitos, un saxo i un trombó fent pap-parà, pap-parà. I com que quan la vaig escriure sí. no tenia els instruments, doncs vaig dir pap-parà, pap-parà, i la meva idea era que... I es va quedar el pap-parà, pap-parà. Sí? Què més? Com segueix la cançó? Canta que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que camines amb mi. Bueno, un, si tu me dices ben, lo dejo todo, no? Un, uh-huh. És igual on anem, que vull anar amb tu de la mà. I és com positiu, perquè tenint en compte que al final, és a dir, és un desamor, a la tornada és superpositiva, és canta, tu segueix cantant, que jo seguiré esperant que algun dia caminem junts. Correctament. A veure, ja no ho espero, eh? Ja no, en el moment de la cançó, ja sé que ja no ho esperes, dineu i tal, i us parleu, i sou molt amics, però ja sé que no ho esperes. Sí, en el moment de la cançó sí que ho esperava, Màxim. I canta que la vida ho demana, bueno, doncs pues mira, suposo que s'evidencia que potser la persona... li agrada molt cantar, no? Perquè abans també dic que t'agrada molt escriure-li cançons, no? Que potser uh-huh. escriure-li cançons. I acaba la tornada i seguim. I acaba la tornada. I llavors diu, tant de bo que ens haguéssim trobat abans i que no fos tan complicat que la vida no ens donés tantes voltes. Bueno, potser no era tan fàcil aquella relació en concret, no? Perquè jo estava en un moment... era molt joveneta, ell potser tenia altres aspiracions a la vida i no ens vam trobar en el punt uh-huh. que ens havíem de trobar. Jo crec sí. que aquí estic explicant això. No? Creus en l'amor complicat? No. No, eh? Jo crec que les coses han de ser fàcils perquè funcionin. Uh-huh. És molt divertit tenir un amor complicat i tenir una història d'aquestes xungues de los polos opuestos se atraen, no? I lo tóxico també atrae a lo tóxico. Ja, lo tóxico fora sí. de la vida. I tu, tinc una pregunta. Aquesta història, tu l'haguessis pogut cantar trista i que la cançó fos trista? Perquè hi ha cantants com Luis Cavalli, per exemple, que tu veus que té la veu desgarrada de tants cops que li han trencat el cor. Mm-hmm. Tu creus que podries haver fet aquesta cançó amb un to trist i no amb aquest to doncs, positiu i d'esperança que té la gent? Jo crec que no, perquè jo quan vaig escriure aquesta cançó era un tant de bo, era un hòstia, m'agradaria que passés això. Mm-hmm. Sí. De fet, m'hagués agradat cantar-li al tio i dir-li tio, això és el que vull que et passi. I no li vas enviar aquesta cançó mai? Mai, mai. Sí. I per què ho vas saber? I la vaig cantar molts cops a casa seva amb més gent. Rotllo, mira, cantaré aquesta. Quina cançó. Quina casualitat. Clar, però mai li vaig... És que a mi em costa molt dir, et dedico una cançó, no ho faig. Dediques moltes cançons. A molta gent, però no els hi dic. Ara ho estic començant a dir, estoy dejando... El mal hàbit, lo estoy dejando. Exacte, lo estoy dejando. Sí. Però em costa molt confessar que escric cançons, perquè em sembla algú molt, molt visceral, saps? I que explicar això a algú em sembla, no sé, massa, tu m'haig. I hi ha gent que es creu que li dediques cançons? Sí, i potser a vegades inclús és veritat, però em fa molta ràbia que la penya es doni per al·ludida a les meves cançons. O sigui, per favor, si jo t'he escrit una cançó, no et pensis que te l'he escrit, perquè... I si és per tu, tampoc t'ho diré. Clar, és que és això, perquè em fa ràbia, perquè al final una cançó és una cosa molt íntima. Mm-hmm. I bueno, jo almenys em despullo al màxim les cançons i si la gent es pensa que els escric a ells, joder, és que m'estàs traient la màgia. Exacte. Per favor. Després, tiro una mica endavant, ja la fase aquesta de caminant trobarem un camí fet a mida, caminant sota els peus no hi haurà cap ferida. Bueno, caminant trobaré... Això era l'esperança de... Hòstia, al final tot anirà bé, mm-hmm. Ens trobarem en algun moment i sí. com que estarem junts no hi haurà res xungo. Sí. I jo crec que aquesta és l'única frase de la cançó que s'ha complert. Perquè al final hem trobat... Heu seguit caminant. Clar, hem seguit caminant i hem trobat un camí fet a mida que no és estar junts per res, però és ser col·legues i estar de puta mare sent col·legues. Que abans ho parlàvem, perquè hi havia el debat. Totes les cançons d'amor, hi ha moltes cançons, hi ha un gran percentatge de cançons d'amor que jo crec que són de desamor. Que realment amaguen una història de desamor, però realment tu abans m'has dit que hi ha moltes cançons d'amor en general. El 80% són d'amor. Sí, jo penso que l'amor és el tema, el monotema de la música, no? L'amor a la vida, l'amor a les parelles, evidentment, el desamor. Vull dir, l'amor regeix tot. I per què creus que passa això? Tu per què cantes i fas cançons d'amor? Perquè la vida, o sigui, a veure, la vida és amor tot el rato. O sigui, tu quan et lleves al matí... estàs trist perquè t'ha passat alguna cosa dolent relacionat amb l'amor o estàs content perquè t'estimes la vida, t'estimes el teu curro, t'estimes els teus col·legues, no? Vull dir, al final l'amor és el que regeix la vida en general, no? Jo penso la felicitat i la felicitat va lligada a l'amor, llavors jo penso que és una cosa com que té bastant de sentit que l'amor sigui superpresent a les cançons perquè està present a la nostra vida tot el rato, no? Que cursi acabo de sonar, tio. Sí, no, però molt estem ficant-nos cursis i anem a parar-ho amb una frase crec que defineix la cançó, que és pap-parà, pap-parà, pap-parà. Però t'agradaria que hi hagués un saxofon aquí o dius, no, millor la meva veu, els no enyores un saxofon? Els concerts hi és. I és el saxofon? Sí, el saxo i el trombó, allà, pap-parà, pap-parà. Quan fas concert? Diu molt. Per què? Quan faig concert? Uf, jo no sé, no m'he informat. Mira, aquest dijous estem a Torredembarra, però ja no queden entrades. Doncs pues no ho diguis, perquè ara la gent sap. Al nostre web estan tots els concerts anunciats. Perfecte. Sumusic.com. I ara Backstage sona acústic amb la Su i la seva versió del Tant de Bo.
Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar. I tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu i conegués la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Papara, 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 papa, papara, papara. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Tant de bo que ens haguéssim trobat abans i que no fos tan complicat, que la vida no ens donés tantes voltes. Tant de bo algun dia entenguis que jo el que sento per tu és de debò, que no és cap joc, que no és cap joc. Papara, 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 papa, papara, papara. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Caminant trobarem un camí fet a mida, caminant sota els peus no hi haurà cap ferida. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. En què penses quan la cantes? Perquè et veia somrient. Ara mateix en els bols estava pensant. Estava pensant en la gent cantant els concerts. Moltes gràcies per haver vingut en aquest primer backstage. Ens seguim escoltant, ens seguim veient. I de debò, moltes gràcies. A tu, bonic. Backstage amb Josep Moragues.